som la família real i seguirem sempre. Hola, sóc el Toni Albà i estic aquí a punt de preparar-me per interpretar el personatge del rei a la família real y en unos momentos quedará ya transformado. Si ara et dic que vaig ser jo qui va fer-ho, ja han passat molts anys però encara ho tinc gravat al cap, no s'esborra. Ja ho sé que et vaig fer molt de mal, però no volia fer-te recordar que no hem parlat en molt de temps i ara t'ho vull dir. Bueno, ya está, ya he terminado, ya estoy vestido. Ahora ya estoy completamente maquillado y preparado. No, para ir al escenario no. Tengo una reunión con Carlos de Inglaterra. Hasta luego.